cares for me. I'm happy as I can be. I learned to love and to live. Devil may care. No cares and woes. Whatever comes later goes. That's how I'll take it, I'll give. Devil may care. When the day is through, I suffer no regrets. I know that he who frets loses the night. For only a fool thinks he can hold back the dawn. He who is wise never tries to revise what's past and gone. Live love today and come tomorrow what may. Don't even stop for a sigh. It doesn't help if you cry. That's how I'll live and I'll die. Devil may care. Els nous reptes que les noves tecnologies aporten, penso jo, al professorat necessiten espais de col·laboració, de cooperació, espais de posar en comú aquelles experiències que resulten positives per a millorar l'aprenentatge, per a millorar la nostra pràctica docent. I jo pense que tant la xarxa On Entretants com aquestes jornades que fa cada any són la cristal·lització d'aquest moviment emergent que des de les aules els professionals que ens dediquem a això estem intentant construir. Sobretot, i com sempre, me sembla interessant la generositat de les TIC, el que s'oferisca, tot el que es fa per a tothom i que el que en principi sembla un poc pedret en un laberint siga després profitós per la teua feina perquè els companys t'ofereixen sense saber-ho el que tu necessites. Compartic perquè és necessari, perquè és indispensable, perquè en aquesta societat cal compartir les experiències a través de les plataformes digitals, perquè no s'entén ja l'educació amb les classes magistrals i amb l'únic llibre de text, perquè s'estan fent moltes coses fora i cal conèixer-les, perquè hi ha afortunadament hi ha gent molt interessada perquè l'educació funcione i perquè compartic, perquè suposo que això significa que millora la societat. Un Entretants és una xarxa que crec que ens permetrà compartir i col·laborar. Hi ha tantíssima informació, hi ha tant de material que aquestes jornades són una oportunitat de saber veritablement què hi ha, de poder intercanviar materials, projectes, idees i maneres de treballar. Des d'aquest punt de vista, jo crec que la xarxa social Un Entretants està fent una tasca molt meritòria. Hi ha, malgrat tot, alguns grups com l'Escola Valenciana i com Un Entretants que són una mostra d'aquest dinamisme que de vegades la societat civil té encara. M'ha semblat molt interessant i em sembla molt interessant sobretot veure que el món de l'educació, que un altre món és possible perquè sempre estem que hem de transmetre continguts i hem de col·laborar, hem de veure una altra manera d'ensenyar perquè de la manera que estem ensenyant no anem a cap lloc i sí que he vist que és possible fer entre moltes coses. Doncs jo una de les idees que destacaria de les coses que hem escoltat és la importància d'allò que es fa a l'aula que tinga una transcendència major. És a dir, que a través de la xarxa es multiplica els llocs als quals poden arribar les experiències i això és molt engrescador per als xavals. Aleshores, jo, la meva experiència personal puc dir que sí, que m'he trobat moltes vegades gent que no coneixia de res i que resulta que sí que ja en coneixien perquè havien entrat al material que havia jo facilitat a la xarxa i sí que hi ha gent que en un moment determinat t'agraeix que gràcies al que tu has elaborat abans que ella ha pogut beneficiar-se i fer-ho servir. Crec que el projecte Un Entretants s'està demostrant avui així molt clarament. És un projecte molt important i molt necessari en el sentit d'obrir xarxa i de fer que els professors, mestres troben un suport a les seues inquietuds, troben un suport en aquesta idea que repetiu amb tanta insistència i que és molt vàlida d'aprendre a aprendre.